El seu no ha estat cap fitxatge, però Son Bibiloni, la notícia de la renovació de Joan Sastre, s'ha rebut com si ho fos. Seguirà de vermell fins l'any 2020. Fa temps que estaven negociant d'això i al final han arribat a un acord i molt content d'haver firmat aquí, nascut de la meva terra i jo som d'aquí. El jugador de Porreres està més content que unes castanyetes. Quedar a casa, diu, no té preu. Sempre diuen que quedar a la teva terra i seguir endavant i sempre endavant, pues, arriba un moment que per tu sí que a vegades és més difícil des que venen de fora o de lo que sigui, però bueno, jo la veritat és que no puc demanar res més. Perquè quan dos volen és fàcil posar-se d'acord. Arribat, la veritat és que a un punt on tots dos estem contents. Així comença per a Joan Sastre un 2018 carregat d'il·lusions compartides amb els seus companys d'equip. Nosaltres el vestuari està molt il·lusionat, té moltes ganes de seguir fent feina i de competir així com ho estem fent. Sí que és vera que ara mateix estem a dalt i som invictes, a veure si les coses ens segueixen anant bé i seguim així. Això seria sinònim que l'ascens és cada vegada més a prop. Ell, però, vol anar pas a pas. Només pensa en el partit contra el Peralada de diumenge que ve. Cada partit, com ja sabeu, és un món, segona ve molt difícil, camp difícil, equips difícils i hem de sortir a competir i veurem si el resultat ens acompanya. Una victòria seria la millor manera de donar la benvinguda al nou any.